tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè us vull parlar de 4 coses que estan als llibres i haurien d'haver traslladat a les pel·lícules de la saga de Harry Potter. Crec que les pel·lis de Harry Potter són una adaptació molt decent del que són els llibres, tot i així crec que hi ha coses que són bastant molt millorables. Les pel·lícules són la porta a aquest gran món màgic, el que passa que a vegades en algunes situacions ens ha arribat a faltar una mica de contextualització o una mica es podrien haver inclòs coses que especifiquessin millor algunes de les situacions. Perquè trobo que a mesura que va avançant la saga, si no t'acompanyes molt d'un llibre, t'acabes perdent. Ja sé que els llibres són molt llargs i que si haguessis de fer una adaptació potser acabaria durant 7 hores i això no pot ser. Però hi ha detallets que sí que es podrien haver inclòs. La primera cosa de totes és que la Lily i en James Potter van morir amb 21 anys i a les pel·lícules de Harry Potter doncs veiem que les persones que van triar per interpretar aquests papers són gent de 30 molt llargs ja o 40 anys. Llavors això em sembla un error de càsting garrafal, perquè clar, si tu t'hi pares a pensar, els pares d'en Harry van morir amb 21 anys, però és que tenen el mateix aspecte físic que l'Snape en el moment que està passant la pel·lícula, llavors no té cap mena de sentit aquest càsting que van fer. Això seria una oportunitat molt bona perquè la nova sèrie d'HBO Max doncs ho poguessin millorar. La segona cosa que tenim per aquí doncs és que jo trobo que l'Hermione a la primera pel·lícula moltes vegades se la tracta com de prepotent, de saber-lo todo i no m'acaba d'agradar com et pinten aquest personatge. I això s'hagués pogut arreglar molt fàcilment amb una de les proves per poder arribar fins a la pedra filosofal, que era la prova de les pocions. Aquesta prova la va crear l'Snape i doncs era una de totes aquestes proves que hi ha al llibre que a la pel·lícula doncs, no les traslladen totes, que això també és una gran pena, però específicament aquesta. És una prova que va crear l'Snape doncs, per poder protegir la pedra filosofal. Llavors això hauria sigut una gran oportunitat perquè l'Hermione doncs, hagués pogut demostrar que amb intel·ligència i amb lògica es poden resoldre moltes coses i no necessites tenir un bagatge previ sobre la màgia. La tercera cosa és que el personatge de Snape està superblanquejat. Acaba sent doncs, un heroi gloriós, però recordem que els llibres doncs, tracta supermalament a tots els estudiants que no són de Slytherin. Recordem aquella vegada que fa un encanteri a l'Hermione, un encanteri per fer-li créixer les dents perquè al llibre ella ja té les dents molt de conill i quan l'acaba de fer diu que no veu absolutament cap diferència. Això entre moltes altres coses que els hi fa als estudiants que no són de Slytherin. Llavors, hagués faltat una mica més de donar-li canya a aquest professor i ensenyar realment doncs, com de fosc arriba a ser aquest personatge. I ja per acabar, la quarta cosa doncs, és la història d'amor entre en Harry i la Ginny. A veure, això és un tema que a mi em posa molt trista, amb tot el tema dels romances, però sobretot aquest, perquè en Harry i la Ginny, els llibres, tenen una història d'amor molt treballada, que la veus doncs, evolucionar al llarg de tots els llibres. En canvi, a les pel·lícules això no passa. Passen de no dir-se res a, pam, ara estan junts. I clar, ve del no res i és com molt de sopetón, no? No té cap mena de sentit, aquesta història. Llavors això, a la sèrie d'HBO espero que ho corregeixin i s'ho treballin molt més perquè seria molt interessant veure com evoluciona aquesta història d'amor i no que te la plantin allà davant perquè sí, perquè no m'agrada gens com la van traslladar a les pel·lícules de Harry Potter. Molt bé, Potterheads, això ha estat tot per avui. Aquestes són les 4 coses de les quals volia parlar-vos, coses que me semblen que estan als llibres i també s'haurien d'haver traslladat a les pel·lícules. Sé que hi ha moltíssimes altres situacions, les quals també haurien d'haver inclòs i de les quals no he parlat aquí, però ho podem fer un altre dia. Deixeu-me als comentaris, sisplau, què en penseu i també si hi ha alguna escena doncs, que creieu que s'hauria d'haver traslladat a les pel·lícules. Deixeu-me als comentaris que us llegeixo. Ens veiem a la propera i malifeta feta. Adeu, adeu!